No, no. Vale, no, que estan nens. A més, més demà plourà. No se pierdan la història que viene a continuació. Hola, sóc en Marc de Llagostera i imito sons com el neteja vidres. Ojo les orelles! Bon dia, Catrú. Home, descobrir això és dur. Series capaç de fer el soroll del vídeo a càmera ràpida per dir per si l'entrevista es fa pesada en algun moment que la puguem... Sí, suposo que sí, no? Has estado gracioso, que lo sepas. Venga, quan vulguis. La serra. Helicòpter. Espasa làser. No! Cinta adhesiva. Prou! Llauna de Coca-Cola. Això fa molt temps que torni i no s'acaba mai. Aspirador. Este tío está flipado. Cremallera. Postal de Nadal. En Marc, a més d'utilitzar la boca per imitar coses, també l'utilitza per fer rap. APM, sortir-hi no és el problema, converteix qualsevol frase del no-res en un emblema. Des de comitè del micro, una gran salutació, si no és pequin és pecom, però portem bona intenció. Soc en Tuja, la penya em diu aquí que coi fots. La verdad es que nunca m'havia preguntado eso. Flipo amb l'APM, amb les seves frases m'expreso, represento comitè del micro, así que bye bye, hasta otro ratito. A ver quién va a dormir esta noche mismo, por lo que ha pasado. Si tens alguna habilitat estranya, explica'ns-ho a apm@tv3.cat i et vindrem a visitar.